El mercat dels dimarts. Cada dimarts hi havia mercat i es parava a la plaça del convent, vora el carrer de la Mar. El mercat era un esdeveniment de molta importància, perquè endemés dels venedors de segó, d'arròs, de dacsa, en venien d'altres que portaven teles de percala i de crespó i escurada de manises i quincalla tan lluenta com el sol del migdia. I els venedors eren forasters i molts venien amb la seva dona perquè els ajudés a parar la parada i a vendre. Però la importància més gran del mercat, més que l'aplec dels homes que compraven barcelles de dacsa o de blat i sacs de segó i cabassers de llavor d'herba, era, o a mi m'ho semblava així, que en el mercat et trobaves amb amics i parents i coneguts que d'altra manera hauria estat més difícil que els poguessis trobar. I es parlava de tot i es malparlava una mica de tots. Els homes arribaven de bon matí, carregaven allò que havien mercat dalt del matxo i se n'anaven. I aleshores quedava el mercat sencer per a les dones, aquelles dones que exercien tothora el matriarcat sobre el poble. Algunes venien caminant des de Capblanc, o des del Barranquet, o des de Cap Negret, però les de Sogall i les de l'Adrover i les de les Mallades venien a cavall d'un burro per no cansar-se les cames de caminar. I totes duien cabassos de palla i sarnatxos d'espart per posar les mercaderies i es cobrien el cap amb barrets de palma i duien un paraigua negre i gran com una maledicció, i aquest paraigua les aïllava del sol, escampant a l'entorn d'elles un rogle de llum més difusa, més tamisada. Ma mare no anava mai al mercat, perquè no era ben vist que les senyores anessin, i trobo que tampoc li hauria agradat d'anar-hi. A mi sí que m'agradava molt, i de tant en tant em donava el permís i me n'anava amb la masovera. Les dues caminant. La masovera, que es deia Maria la Canària, comprava boga i saladura i 3 o 4 metres de percala i sucre blanc de piló, com si fos una muntanya de neu. I diu que el comprava de piló perquè era més barat i després, en arribar a sa casa, el feia miques amb una pedra grossa i a vegades s'escampava tot i queien a terra alguns trossets i jo me'ls menjava. Hi havia olor de peix i de fruita i de sabó, d'olor. També hi havia olor de gent, de tota aquella gent que bellugava per entre les parades, apassionadament i sorollosa. De tant en tant apareixia de sobte la parella de civils, passejant-se solemnes, com 2 figures de cartó verd i negre. I per un moment callàvem tots nosaltres i romaníem quiets i les transaccions s'aturaven. I era per la por, com si fóssim gitanos. Aleshores jo no podia comprendre aquell fet, però ara pense que la representació de l'ordre sempre produeix por. I d'aquella por indefinida que jo sentia, només de veure la parella, no vaig voler parlar mai als de casa, perquè era una cosa impalpable i pel mateix impossible d'explicar. Però llavors jo sabia que allò em lligava una miqueta més a tota aquella gent senzilla. L'home que venia a Canyamel es posava al cantó, entre el mercat i la costera de l'apotecari, i la parada seua sempre estava voltada pels xiquets que compraven i pels qui miraven comprar als altres. A mi m'agradava la parada del tio Batist, el canyameler, i em divertia veure'l tallar la canya a trossos simètrics, com si hagués mesurat abans de tallar-los. I tots els nens volien saber on tenia el canyar de les canyes que criaven mel, en comptes de criar suc de canya,
perquè seria com un hort molt verd i faria glòria de mirar-lo i d'olorar la flaire dolcenca que suraria per damunt com un núvol meravellós. Però ell sempre ens deia: està lluny, al moro, i com que nosaltres sabíem que per arribar al moro s'havia d'aparellar una barca de sardinal i creuar tota la mar sense veure una micona de terra ni una illa petiteta, desistíem de cercar l'or de la Canyamel. A les dones els agradava més la parada del quincalla, un home prou jove, amb la pell de color d'oliva i els cabells negres i rulls que li queien sobre els ulls grisencs i brillosos. I les dones estalviaven tota la setmana per poder comprar-se qualsevol cosa a la parada de l'home de la quincalla. I si era un didal, volien que els el provàs al dit del mig de la mà dreta. I si era un collaret, li demanaven que els el cordàs a l'entorn del coll. Però jo sabia que elles no ho feien per la provança, sinó per sentir sobre la seua carn el contacte d'un altre home que no fos l'home seu de tots els dies. I em feia empegament de demanar-li un didal o un collaret, però un dia li vaig comprar una caixeta, la qual per dins era de setit roig i tenia un espill, i part de fora estava tota plena de caragols de mar, i els caragols eren de nacre. Al mig de tot de la tapadora de la caixeta i escrit amb lletres negres posava «Recuerdo de Altea». I jo pensava com seria possible que un oixete tan petit pogués recordar-me tantes coses. Altea i el quincalla, i el sucre blanc, i la gent, i l'escurella fina brillant al sol de la plaça. Però després, sempre que traïa la caixeta, em posava a pensar en tot allò i sentia tristor, i jo ja tot barrejat. I sempre que m'he parat a pensar en les coses que jo voldria que fossin meues, solament meues, m'ha passat el mateix amb la tristor i la joia. Al mercat també aplegaven alguns captaires, d'aqueixos captaires transhumants que arribaven a poqueta nit i sojornaven un dia o dos i ja no els tornaves a veure mai més. Aquells captaires sempre duien pols damunt, pols apegada, que se'ls havia pegat un poquet avui i un altre grapat demà, i era com si fos la pols del temps, i també la pols del món. De vegades els xiquets parlàvem amb ells, quan els grans no se n'adonaven, i ens deien noms dels ocells i dels arbres, de les pedres i dels estels, però ho dien amb una veu estranya i els seus ulls miraven enllà de totes les coses. Llavors, a tots els petits se'ns feia nus a la gola, com si fos un nus de plorar. Però amb tot, encara creíem que la vida seria semblant a una poma de tardor ensucrada.